accés a l'Hospital d'Olot, és un accés que l'accés a l'Hospital d'Olot ve per el Pla de Dalt o ve per la zona de l'avinguda dels Països Catalans, i aquesta avinguda té les voreres, que encara hi ha algun tram que s'ha d'empolar o asfaltar, i seria convenient, perquè hi ha molta gent que va a peu a l'hospital i alguns que van en cadires de rodes o un cotxet, i per tant tenen dificultat per passar en aquests sectors de la vorera de l'avinguda de Països Catalans que no està asfaltat ni empolanat. Sí, aquest és el tema de la vorera dels Països Catalans. Aquesta ja tenim una primera memòria, i ara no tenim pressupost disponible per poder fer aquesta actuació. Vull dir, però ja estem fent les memòries per poder-ho resoldre, però clar, necessitem pressupost, estem a final d'any, tenim partides que ja s'han esgotat i per tant no podem fer front, perquè era una quantitat bastant important.